És que dir, a la Lliga, a la Cloenda, crec que és tot un èxit. Ens acompanya el temps, per molta gent molta calor, però la federació ho ha cobert amb gorres per tots ells, amb aigua, amb jocs d'aigua, amb inflables, i bueno, crec que estan fent, això estan passant d'allò més bé. Jo estic parlant amb els nens de Laietà i nenes i estan supercontents d'haver vingut aquí, de trobar-se amb nens de les seves edats o més grans que estiguin competint, i res, felicitar, espero que seguim sumant tots, que el pàdel català sigui creixent com està creixent fins ara. Tenim la sort de tenir, per mi, la millor federació amb un circuit extraordinari. Faltava tema de menors i s'està complint, així que res, seguim sumant, i a tots els tècnics una crida, i a mi també, perquè sempre hem de millorar amb el circuit, i animem a tots els nostres menors. Hola, com et dius? Carles, De quin club vens? de Laietà. I com t'ho estàs passant aquesta cloenda? Què et sembla la Lliga Escolar de la Federació Catalana de Pàdel? Molt bé. Super? Sí. Què estàs fent? Què has fet? Jocs de final de la Lliga. I tu has passat bé? Has Sí. conegut a gent? Sí. Doncs perfecte, aquest era l'objectiu. Just hem acabat la festa final de la Lliga d'Escoles de Menors aquí al Club Tenis Vilanova, aquest dissabte calorós. La veritat és que estem molt contentes i tot l'equip molt contents de com era la jornada. Portem setmanes treballant-ho, amb la companya Carla al capdavant de tota aquesta organització, i com he dit, doncs, molt satisfets i sobretot agraïts de tots els pares, mares, famílies que avui han apostat per estar aquest dissabte gairebé de ple estiu a participar i a gaudir de totes aquestes activitats i esdeveniments que han fet aquí. I res més, Carla, jo personalment felicitar-te per tota aquesta tasca i res més, et deixo la paraula. Hem agraït a tothom que ha vingut, pares, famílies, nens, la gran acollida amb uns 150 nens que han participat en aquesta primera edició de la Lliga d'Escoles de Menors, i donar les gràcies per tot el matí d'avui, perquè creiem que ha estat fantàstic, els nens s'han passat molt bé i hem tingut molt bona acollida. Us esperem l'any que ve. Volia agrair en primer lloc a la Federació Catalana de Pàdel per l'avantatge de fer aquesta cloenda de la Lliga de les Escoles de Pàdel d'aquest curs, després d'haver passat dos cursos complicats amb el tema de la pandèmia. També vull agrair a tots els sponsors i patrocinadors la possibilitat d'haver fet aquesta festa molt important per als nens, per les nenes i sobretot els pares i també alguns avis. Per suposat, enhorabona a tots els monitors, responsable també de l'escola de pàdel d'aquí del Club Tenis Vilanova, el Fran, que han organitzat aquest acte molt important. I per suposat, també ara ja no estan els nens, però volia que els valors que tenen de treballar en equip, de respecte, de cordialitat i sobretot de passar-lo bé a les pistes de pàdel, que se continuï fent dia a dia, any en any. I bueno, doncs per nosaltres aquest evento ha sigut molt important, era un repte, perquè no havíem fet un evento d'aquest tipus fins ara, a la secció de pàdel. Estem molt contents que finalment ens hagueu decidit fer aquí l'evento i crec que ha sortit molt bé. Poca cosa més a dir, el que ha dit el president. Estem molt contents de com ha sortit tot. Esperem que haver estat a l'alçada en instal·lacions i també col·laboració. I res, estem disposats a poder continuar col·laborant.